Superxula. Sí, va ser Molt xula, molt xula. espectacular. És com tots els anys, és una emoció que Sí, cada any no van ser millor. els pèls de punta. A veure, va ser molt dura. A mi m'ha agradat perquè tot els anys m'agrada, però va ser molt dura este any. Bueno, l'any passat també, però reflexa molt pues, el que a vegades passa, no? A mi la veritat és que aquest any em va sorprendre perquè no sabia què esperar-me de tantes que he vist i em va agradar moltíssim. Jo com ella vaig acabar que se me'n caien les llàgrimes. I la veritat és que, no sé, a mi sí que em va impactar perquè està contant la realitat, no? El que ha dit la meva companya. Que també era molt fort a l'hora de veure-lo, però està molt guai. Una passada, jo crec que ha sigut de les millors, Sempre són una passada. Sí, però és que jo vaig flipar, jo inclús vaig veure gent que estava plorant, de l'emoció que li va arribar, estava plorant, però perquè va ser una bestialitat, o sigui... Una performance es fa una idea exagerada de coses que passen al dia a dia. A ti quan te l'expliquen, te fas una idea, però quan el veus ja et dones més compte del que està passant. Sí, el mateix que ell, perquè nosaltres ens hem explicat molt en el col·legi de més, però és que nosaltres el veiem, el contem, però no és que el veiem com el actuen i de més. I així doncs, hem vist tot com han actuat. Per favor, anem a netejar. Bolleres. No n'hi ha cap, ha d'haver-ne alguna. Dóna'm el nom. Per favor, la bollera Paula Moreno. Està? Alguna més? Lesbiana? Tens nom? Vanessa algo? Vanessa Rodríguez? Apúntala ahí en el blog de Bolleres. Vale, anem a seguir, que toca ara immigrants. Vale, no me digues res, esta crec que seré capaç. Tu, la negra, per favor. Me pots dir el teu nom? Míriam algo? Posa Míriam. Bueno, va, tu mateixa. Un poc clareta, però té pinta immigrant, no? Sí, segur, fijo. El teu nom, per favor? Elisabet, sí, no fa falta cognom per als immigrants. Posa Elisabet, ja. A veure, anem a seguir. Per favor, friquis, raros, asocials... Bueno, així ha d'estar ple, segur. Dóna'm un nom, perquè si no... Eixe moment, per a mi, no sé, vaig tindre com... Me vaig posar en el seu lloc i vaig dir, joder... Perquè, i a més, la gent, i la gorda, i la gent l'insultava. I la gent començava, gorda, gorda, i això se passa mal. Sí, i els xicotes que teníem davant de nosaltres... És impactant. Sí, li va flipar molt, se va girar i li va dir a uno, oye, no le digas eso, que eso está muy feo. Sí, me va passar mal perquè quan cridaven a la gent, dient, la grossa, sí... o per exemple quan eren immigrants i no volien dir el seu cognom, que els donava igual, això va xocar molt, però... El missatge és molt dur, això sí. Sí. Deien, ostres, com ha començat... Sí, què va passar ara? Que ha dit, clar, ara què va passar? Si està dient tot Sí, les típiques... Lo que fem normalment nosaltres, pues el gordo. Aquesta és tots els anys m'agrada, però és que ahir és com en realitat ens donem compte de que això passa moltes vegades en la vida, que la gent pues, li posen unes etiquetes que a lo millor tu no te dones compte, però sí que en realitat sí que fan mal. Seguim. Vale. Gordos, grosses, vaques, balenes, obesos, obeses... Tria, no?
està ahí? Està... Tu... Madre meva, tu me services, tira. El teu nom és? Clara Godos. Apuntes a Clara Godos, per favor. I... Vale, te diuen, perdona? Lucía, la gorda Lucía, ¿no? Apunta a la gorda Lucía, por favor. Vale, el teu nom és? Carolina Marqués. Carolina Marqués. Vale, apunta a Carolina Marqués en feminista, ¿vale? Vale, per favor. Però perquè se ficarem a pensar i, claro, se ficarem a pensar idees i ens costa, la veritat és que ens costa separar-ho. Com que no contraem res que fora. Claro, de hecho, lo que dijimos no es para nada luego lo que salió. Vam estar com 2 o 3 setmanes posant idees i el dia següent no ens agradava les que havíem posat i tornàvem a posar tres altres noves i vam intentar tirar el tema per 3 punts, però és que era tan ampli que no sabíem concretament per on tirar i poc abans del cross vam trobar el tema concret, pero tirar y ya. Porque el año de las cuerdas fue súper bonito todo, súper estético, el año siguiente fue súper dramático y este año teníamos como la presión de no querer hacer lo mismo porque nos lo íbamos a superar, entonces no sabíamos tampoco bien por dónde tirar, ni estético ni dramático. Exacto. Por eso fue un poco difícil. Que la gent s'identificara amb el que nosaltres estàvem fent i amb el que nosaltres estàvem pressionant i sofrint en aquest moment, perquè tot el món en algun moment de la seva vida li ha dit alguna cosa que no l'ha sentat bé o li han posat algun perjudici. Vale, por favor, el maricón Pablo García está. Vale, calma, que ja tenen prou en el que tenen. Gràcies, Pablo. Vale, el teu nom, bola? Nahuel, apunta, el gordo Nahuel. Vale, i anem a... Sí, així. Vale, molt bé. O diré maricón el que no vote que tots ho tenim tan fet de càntic de festa. És veure el... Que discrimina. El mensaje que portan el trasfons. Lo que hay mucha gente que todo se lo toma a broma, que es como que está muy normalizado. El hecho de que se hicieran los cánticos era para eso, para que a ver si se dieran cuenta de que eso no es lo que se trata de normalizar, o sea, que se dieran cuenta de que era algo más violento. Y haciendo pensar él mismo y haciendo ver, mostrando que cosas que no están bien y cosas que hemos de cambiar, porque como bien han dicho mis compañeros, el personaje de Alex es el mismo acosador que te coge a ti, te selecciona y te discrimina de ese grupo, que es la sociedad. Cuando salimos Miriam y yo, que nos llamamos negras, hubo gente que escuchó que nos estaban llamando de esa manera y puso unas caras que, claro, yo las estaba viendo porque estaban justo frente a mí y pensé, qué guay, ¿no? Que aunque no sepan si es verdad o si es mentira lo que están diciendo, que nos intenten defender como puedan, porque yo pienso que ese era el motivo de que eligiéramos cada uno de nuestros adjetivos, porque estábamos... I de sobte, quan diu gordos, n'hi ha un xic que és el que està al costat, el que està gravant, o de la que està gravant, que diu, ai, sí, no sé qui, i se tendria que baixar, i tu l'escoltes i dius, però a veure, no te dones compte de què estàs dient, de com es pot sentir aquesta persona en aquest moment? Lo fort que és, encara que tu no ho penses, però és una cosa molt forta, que potser aquesta persona va estar arrastrant molt de temps.
estàs ahí. Sí, és que no és el mateix, que la teoria no és el mateix que la pràctica, tu ho vius. Veus a la gent patint, a la gent insultant, te fiques en el seu lloc i dius, mare meva, ahir se li han dit lletja i potser jo també pense que sóc lletja. Sí, arriben a tu, sí. perquè ho fan d'una manera... I manera... les cares d'actuar. En tutoria t'expressen els valors o en qualsevol cosa t'expressen els valors que hi ha en la vida, però si ho veus és com que t'arriba més i ho sentisses més i se te queda ahí. Como que el representen de veritat, que tu quan te expliquen pues no saps bé com passa, perquè a lo millor a tu no t'ha passat, però quan els veus és com que los representan de veritat, pues ja saps. Perquè te'l representen d'una manera que és el que vivim tots. O sea, tu vas per el carrer i t'estan ficant etiquetes encara que no te'l diguen. Entonces, el fan tan real que te sents identificada encara que tu no t'etiqueten, tu saps que la gent t'etiqueta i t'afecta moltíssim. Clar, perquè és una forma molt gràfica de posar-ho. Sí, i és també l'explicació que té, el missatge que va darrere d'això és real i cada any explica una cosa que passa en la realitat. Tu en clase, pues, mira, igual inclús estàs allí i passes de lo que està dient la profe perquè, a mi no tostón. Però després, sí, molta no és gent el mateix és la això. teoria que la pràctica. Però després se te planta una tia davant i comença a fer-te un espectacle i aleshores això com que t'arriba més que si una Jo és la primera que vaig veure i me vaig emocionar moltíssim, o sea, em vaig acabar plorant i no sé, o sea, xoca molt com actuen tan bé i te fa pensar, la veritat. Jo penso que no és el mateix que algo que te'l conten o que tu el veges en els teus ulls i que estiga tan dramatitzat. A banda de que la gent que va participar eren molt bons actrius i molts bons actors, que, no sé, la forma de... perquè ho feien com si ells en realitat el sentiren. Aleshores a mi me va arribar. Clar. La performance també parlava molt d'acceptació, no? Clar. Perquè després quan se posaven tots a ballar junts era com que ja ells mateixos accepten que l'amor ho pot els tot, demés. l'amor per damunt de tot. I es volen, siguen com siguen i tenim que estimar de la mateixa manera la gent que és d'una manera que aunque sea de otra. En plan. I no vaig parlar perquè jo no soc lesbiana. Després vindran a pels immigrants i tampoc vaig dir res perquè jo no soc immigrant. També vindran a pels gais i com que jo no soc gay, doncs no vaig obrir la boca. Després vindran a per les feministes, i a per les inútils, i a per les frikis, i a per les guarres, i a pels grossos, i a pels vaixells, i a pels gegants. Jo no vaig dir res perquè no soc cap d'aquestes coses. El problema és que quan finalment vindran a per mi, ja no quedava ningú que poguera defensar-me. Que ens havia agradat molt i que a més és que ho havien sentit de veritat, de fet verem a professors nostres plorant-se, que manera això és impactant. Sí. I també que a mi molta gent vingué i me va dir crec que és l'únic any que he vist algo que al final m'ha fet estar bé, ser feliç perquè les performes, perquè el que més fàcil és per arribar a la gent en la tragèdia. Però com han dit antes de que los anteriores, a eso pues era lo único que había. Y no para decir que no hay que llamar a alguien de esa manera, sino que más para explicar que eso no es un defecto, que somos como somos y eso es lo que simboliza el círculo cuando nos damos besos, que nos tenemos que querer como somos
que eso es así, y trabajar con este grupo de clase te ayuda un montón más. I la unió, Entonces, perquè jo crec que jo no era, en la performance jo no era inútil, jo era tot el que diuen a tots. I fent-lo des de dins jo sí que el notava, que no era tant la inútil, era tot el grup i que m'ajudava. I jo crec que això des de fora, a les persones que ho estaven mirant, jo crec que també ha pogut ajudar. Entre ambos hay un poc d'alliberament, de mostrar els nostres sentiments i com ens afecta el tema. Que al cap i a la fi ets el que ets, saps? I a lo millor sí que ho pots canviar, però per què canviar-ho? No importa, i al final és que tampoc és important, som molt més pisaparaula. Cuando acabamos la performance hubo un amigo mío que vino a verla y cuando salí a saludarlo lo vi que estaba llorando y dije, me ha gustado mucho porque es que ha sido mi vida en la escuela de instituto desde primaria hasta bachiller casi. Jo crec que respecte al tema de teatre, el que és fer la performance, estar en tots ells, sí que ajuda molt. Nunca, por motivos personales, nunca me he sentido del todo de aquí, como que soy una extraña, un pez fuera del agua, y en cambio esta performance me hizo abrirme, me hizo sentirme de lleno en mi grupo por fin, y fue una experiencia súper amorosa, súper agradable y súper mágica. Que es más una conclusión propia, bueno, supongo que también lo sentirán todos, pero no es solo el sentimiento que todos, en plan, que nos ha dado el público o los profesores o no sé, he sentido todo el amor que siento por mi grupo y es como, no sé, me he sentido tan aceptada, más aceptada que nunca solo haciéndonos, ¿sabes?